L'objecte de les actuacions és la prevenció dels incendis forestals mitjançant la protecció de la massa arbòria i la conservació del sòl. La zona d'acció es troba en el terme municipal de Benifairó de les Valls, concretament en el paratge de la Rodana. Es tracta d'una zona de massa forestal en la qual no s'han fet tractaments silvícoles ni cap gestió forestal. Aquest estat de la massa forestal provoca problemes d'incendis i la pèrdua d'ecosistemes. Primer, es realitza una clara pel baix. Consisteix en eliminar els peus morts o malalts. Seguidament, es fa una poda de penetració o podes baixes, realitzant la poda a un terç de l'altura de l'arbre, sense superar mai la meitat d'aquest, amb ajuda de motosserra o motosserra de perxa. Després, es realitza una recollida i l'apilada de les restes procedents dels treballs anteriors per a ser triturats. Finalment, es realitza un desbrossament de matoll que no estiga protegit i que suposa una acumulació de biomassa. La realització de clares sobre les masses de la muntanya té l'objectiu d'augmentar estabilitat física i biològica de les masses, garantint la seva persistència i evitant la propagació d'un incendi forestal.